just a dreamer and listen to my feelings to take another way. Another Way és un grup de soul i rock format l'any 2008 per la cantant Atenea Carter i el guitarrista Mark Rock. Loving you is easy, loving you is kind, loving you gives me a strength to fight, loving you gives me wings to fly, loving you is freedom to feel alive. La culpa la té la Beyoncé. Al principi el Mark i l'Atenea no s'entenien, l'Atenea es decantava més pel soul i el Mark es decantava més pel rock, però va ser la cançó de Hello, de Beyoncé, que els va unir i els va fer anar per al mateix camí. That I am not to be doing what's supposed to be the best, but I realize the real me isn't here, looking back in my life. Tenen una maqueta publicada que es diu Tape i un disc que van editar el 2013 que es titula I Have a Dream. But that's what I need you to do. How you get? Another Way al Terrassa Acústica. Dimecres 3 de febrer a 2:15 del vespre a Canal Terrassa. A les 10 ho podreu veure a terrassaacústica.cat. The respect I made you earn.